Quinceañera, baila, siente el ritmo, ponte a sonreír, ven conmigo. Hi, avui hem vingut a compres al Espai Gironès. Me gusta probar tu boca. Bona setmana! Aquesta setmana comencem amb la setmana i amb l'estiu. Així que bon dilluns, jo vull tal que sí, hihi. Estic molt ratllada per el vestuario perquè això està cada 2x3 a punt de caure i exposar-me completament. Pero bueno, falta el lip combo y tal, ya sabéis que aún no estoy lista. Pero vamos chuleando para allá que voy tarde como siempre. Let's go, bolete! Estic massa ratllada per lo del vestit. És que de veritat no sóc conscient, però se'n veu tot. Però també et dic una cosa, crec que he d'anar una mica més confident, en plan, crec que això és una mica com tu pintis, no? En plan, he visto cosas peores, la verdad, en mi vida. De vergonyes ensenyades, per tant, girl, ni te ratlles, primica. Mira l'atardecer, que bonito. També et dic, la meva principal ratllada és per algo, és perquè sortia de casa i fot un vent. Ara no es veu, ara s'ha calmat. Però quan sortia de casa un vent que te va levantar la falda y, hija mía, se te va a ver el alma. Descontrolado e intenso. Nothing beats a Jet2 holiday. Yo no voy de mafioso y no sé qué te pasa. Yo sé que te molesta. Me voy a duchar en bolas mientras veo las vistas y los petardos. Yes, queen. Així es comença un dilluns de ressaquita. Siempre por aquí, me cago en Dios. Aquesta part de nosaltres és molt important. Director creatiu, estic editant aquests vlogs també, sóc el millor Mira, veus, he fet això, sóc el millor. És que com trobaré un altre director creatiu si sóc el puto millor? Mira. Exacte, però estava buqueado principalmente por mi, vigilat. Que veieu que tenim molta feina sempre, són Sí. les 10 de la nit i portem 3 hores de reunió. Sí. Hacemos un break para un coffee. ¿Hacemos un break para un coffee? T'ho juro que m'estic agobiant moltíssim, m'acabo de preparar per anar al gym i ara mateix m'he aixecat i és com que de veritat tinc un sofoc en plan intentem que estiguin les coses obertes, això també a vegades ho obro però és que no sirve de nada i estic que em desmaio en plan no sé què em dona la calor que m'afecta moltíssim i veràs tu. És que tinc avui i demà, o sigui, punto, no puedo no ir, ¿sabes? No me pueden no apetecer, porque tengo que ser siempre perfecta y tengo que cumplir. Ho he aconseguit i això és el que compta. Y demà, pierna, más y mejor. Pero días como estos cuentan por 2. Compremos. Guau, es veu tope de guai, en veritat. Oh my God! Barceloneta Beach. A vegades tinc ganes de tenir parella només per Ojo lo que dius, que te estoy grabando. What the hell? Oh my God! No way! No me'n puc creure que tal qual hagi tornat a la platja, hagi dinat volant i dutxat i estigui anant al gym. O sigui,
Son com les 4 de la tarda, no me suele pasar esto. He vingut corrent a agafar el bus. No sé ni com ho faig, però bueno, ja vull pa casa, és jueves, fin de. No ho he gravat, però hi ha hagut un accident molt heavy davant meu quan anava en bus i ara m'he vingut a la feina del meu pare que ningú em podia recollir per anar a casa i estic alitant. Oh, nena. Oh, he d'anar a Correus per no sé quina cosa, he hagut de matinar i eso me mata, bro. He anat a Correus i me queden 40 minuts per fer-me les ungles que les tinc fatal. Mireu com se ha ido ya el doradito y todo. Y per fer temps he venido a mi psicóloga. Me ha dado agüita y todo, que la amo. Día de uñitas. Mira, mira, mira. Qué horror, nena, cómo han crecido. Ya están construidas y ahora falta el color. ¡Pinito! ¡Qué monas! Te amo! És que he d'entendre que I'm just a girl i no sabeu la serotonina que dona això, sí, hola. Hola, lo moníssimes que són. I'm just a girl. Yeah. Una vez soñé lo que el futuro me depara. Me gusta probar tu boca. Miede. Terror. M'ha picat una puta vespa, que ho tinc com una pilota de tennis. M'ha passat de tot, he plorat avui, però m'acabo de provar un vestit i és espectacular, així que todo perfecto. Hola, estava estupant i se m'han trencat les sabates. No paro de tenir mala sort avui. Ai, ja estem del bolo. Ara deixo el meu equip aquí i vaig a buscar el cotxe allà i tal. Avui estic molt baixa d'energia, però no sé, sempre acabo els bolos molt contenta i sempre acabo amb bones notícies, sempre algú em diu coses bones. Avui una dona m'ha dit que sóc una mujer medicina i que quan dono molt bones vibres y que siempre la gent acaba contenta amb mi, no sé. Sienta bien que te lo digan, la verdad. Vlog de hoy. L'humora que ha sigut la noia ficant-nos matching colors. Hola, Dios, quina calor, no s'hi pot estar. Estic a l'hospital. No us importa per què. La meva d'avispa està tal que assís, però no es veu, però tinc un moratón. Anyways, feliç diumenge i tal. És raro l'ambient de l'hospital perquè és algo que em té una mica... plan, espero que no me pase nada. Lo més important de la vida i del món mundial és la salut. No puedes volver al terreno de juego. Oli, estic anant a casa del meu nòvio. M'ha fet el sopar, #feminismo. I a la puta cama ja, la veritat, o sigui, estic destrossada. Feliç setmana, bon diumenge.